Començo ja demanant silenci, perquè ja hem començat abans, comencem un nou Barra Lliure, aquesta tertúlia de dijous 10 d'octubre. Miquel, la idea, quan has parlat de la inhumació d'aquesta persona que la volen treure d'on està enterrada, doncs he dit que, ostres, aquí podria introduir la meva empresa, d'acord? Perquè la meva empresa, a més de fer assegurances de tot tipus personals, també fem assegurances d'enterrament, d'acord? Fem assegurances d'enterrament. I amb això de les assegurances d'enterrament també lligar-ho amb això que esteu parlant de per què estem amb aquest liu polític, no? Que al final és un liu polític per arreglar un tema econòmic. Vull dir, realment hi ha uns deutes, no? Vull dir que l'estat espanyol ja està en el 100% del PIB endeutat amb Europa i els que els hi han deixat els diners volen recuperar-los, i com els volen recuperar diuen, bueno, aviam si us arregleu i em pagueu el que em deveu, no? Clar, aquest problema els polítics no l'estan arreglant i això ho estem veient al dia a dia. Vull dir que anem fent eleccions contínues, vull dir que cada any tenim que tornar a fer eleccions perquè no es posen d'acord de com resoldre aquest problema. I nosaltres, des de Mutuacat, que Mutuacat és una empresa, com deies tu, amb 50 anys d'història, té la seu aquí a Manresa, d'acord? Té la seu a Manresa, i en el 2015 vam decidir fer un canvi de nom, perquè les mútues de previsió social són unes mútues que normalment el que fan és que estan molt en el territori, i nosaltres estàvem molt centrats en el que és la Catalunya central. Vam veure que políticament i econòmicament, dos grans mútues a Catalunya, que eren l'Aliança i el que era agrupació mútua, per temes polítics i econòmics, van decidir vendre-les a entitats que eren de fora de Catalunya. Vull dir, una la van vendre a una empresa valenciana i l'altra la van vendre a una empresa francesa. I dius, ostres, tenim 200.000 mutualistes que estan pagant una assegurança de salut o una assegurança d'enterrament o una assegurança d'accidents i que resulta que estaven convençuts que estaven en una mutualitat catalana i ara resulta que estan en una empresa que és valenciana o és francesa. I van dir, ostres, per què no fem un canvi de marca, fem un canvi de posicionament i anem a buscar aquest client que vol una empresa catalana? I és com vam començar a vendre la nova marca que és Mutuacat, d'acord? Sí que li vam posar un claim que era fem salut i fem país, vull dir que des del 2015 tenim clar que nosaltres el que fem és donar serveis a les persones i que volem fer país, i amb el tema d'enterrament és on m'ha vingut en el cap com ho podia introduir, no? Que normalment hi ha coses que podem fer i no fem. Vull dir, la societat va votar perquè diu, no, escolta, per canviar el país tu el que has de fer és votar i els polítics t'ho arreglaran. Però resulta que estem votant i els polítics no ho arreglen. Hi ha una altra possibilitat que és el consum que fem nosaltres. Penseu que les assegurances d'enterrament té una gran concentració amb dues asseguradores que són espanyoles, una que tenen la seu a Madrid. I tu preguntes a qualsevol català i, escolta, de 10 catalans, 9 ho tenen en una empresa madrilenya, l'assegurança. I resulta que aquella assegurança que tenen d'enterrament, el dia que es mori trucaran un telèfon, un 902 o un 900, li contestarà una persona i dirà, escolta, se m'ha mort el pare, la mare, el germà, què vols fer? I diràs, bueno, a mi porta'm al tanatori d'aquí de Manresa. I t'atendrà el Pere, no? T'atendrà el Pere. I després el Pere ja farà el que és el tema del procés del dol, faran l'enterrament i on vols enterrar-te? No? Al cementiri d'aquí a Manresa. I allà estarà el Pau que l'enterrarà. I resulta que tota la vida estàs pagant una quota a una empresa de fora d'aquí que en el dia que tu ho necessites el servei te'l dona unes persones que viuen aquí. Per tant, per què has de pagar aquests diners a una empresa de fora? Clar, de les dues grans asseguradores que hi ha, una és gallega, que a mi m'està molt bé, no? Però clar, resulta que aquesta empresa gallega té una propietària que no té una masia, té un Pazo, el té a Galícia, i amb els diners que guanya, aquests diners al final se'ls gasta a Galícia, que com és molt normal. Per tant, escolta, per què no decidim tindre aquest concepte del consum proper amb assegurances, amb alimentació, amb telefonia, i dius, ostres, doncs per què no contracto aquesta assegurança amb una empresa catalana i així aquests diners que pago mes a mes es queden dintre de Catalunya. I això sí que és una aposta de fer alguna més del que estem fent fins ara. Fins ara deies, vota, doncs vale, doncs voto, no m'ho arreglen. Però, ostres, agafem aquesta altra via de començar a consumir productes propers que al final ens ajudaran a que no ens descapitalitzem.
sempre que el producte doni qualitat. Perquè clar, si jo et dic, no, jo també et faig l'assegurança d'enterrament i no pots anar al tanatori que vols i no pots enterrar-te en el cementiri que vols, em diràs, no, Leo, jo amb tu no contracto aquest producte, segueixo amb la que estic. Però si jo et dic, no, escolta, et cobro el mateix i et faig el mateix servei, doncs per què no fas el canvi, no? I a vegades aquesta por que tenim de canviar és una cosa que hem de començar a trencar. Doneu serveis també a les comissions d'enterrament de les associacions de veïns? Sí, també ho fem. Sí, també tenim cobertura. Expliques quan hi ha candidats per candidat. Sí. Vull dir, nosaltres tenim una assegurança d'enterrament. A més, penseu que les asseguradores, com són entitats del món financer que gestionen molts diners, estan supervisades pues, o per la Direcció General de Seguros des de Madrid o per la Direcció General d'Assegurances de la Generalitat i van vetllant que els diners que tu cobres no te'ls malgastis. D'acord? Vull dir que tens uns marges de solvència, que tens que acreditar que realment pots fer front a tots els teus compromisos i nosaltres, com a Mutuacat, complim aquests mínims de solvència que ens demanen. Per tant, escolta, la por aquella de dir no, és que em canviaré l'assegurança que porto 50 anys pagant-la en aquella empresa, 50 anys pagant un rebut a una empresa que té la seu fora d'aquí i els diners marxen, ostres, no em vull canviar perquè em fa por canviar-me a una catalana. Ostres, no, però si et donaré el mateix. I a més, la seguretat que el servei te'l donaré sí o sí, perquè tinc l'administració que està darrere meu i vetlla perquè els assegurats tinguin garantia que podran rebre aquell servei. Per tant, és una mesura que sí que poder hi ha més a la societat. Nosaltres estem anant cada cap de setmana a fires per tot Catalunya, que són de consum estratègic, d'acord? I veiem que la gent es canvia l'energia, es canvia la telefonia, es canvia altres coses, però no perquè li faci millor l'empresa a la que es canvia, sinó perquè aquella empresa li diu, mira, jo tinc uns valors que el meu NIF el tinc aquí, jo pago els meus impostos aquí, i escolta'm, quan truquis t'entran en català. I el producte, doncs, molt semblant al que et pot donar un altre. Per tant, hi ha gent que pot decidir dir, ostres, doncs en canvio, no? De fet, fa poc, la temporada passada teníem aquestes fires de la República, no?, que es feien aquí baix a Sant Domènec, que tenien aquest objectiu, de telefonia, de segons quin tipus d'àrees. Estic pensant també, no?, en les caixes, la caixa d'enginyers, que de fet també en els últims temps deu haver trobat un increment també força de persones. El darrer any més de 27.000 clients li han obert una compte corrent a lo que es la Caixa Ingenís. Pero cuando ustedes prestan un servicio aquí, me imagino que lo cobrarán. Es decir, ¿qué más da que una persona esté en una mutua cuya presidenta sea gallega y tenga un pazo? Sí. Si al final ese señor, por ejemplo, es de aquí y quieren que lo entierre aquí, todo el contexto que tú has puesto ahí, bueno, pues cuando lo hagáis y lo atendáis también facturaréis a esta señora, me imagino, ¿no? Es decir, que al final el dinero retornará de alguna manera. No. Sí, jo el que dic és que si estàs 50 anys pagant una assegurança, aquests dinerons que treus de la teva compte corrent i ho poses a una empresa perquè te'ls guardi, aquells diners que ells guarden, els diners no es guarden en una caixa, sinó que es gestionen, s'inverteixen. Clar, si tu ho fas amb una empresa que el seu interès i on ell viu és fora d'aquí, doncs s'inverteix fora d'aquí. Si tu ho fas amb una empresa que té la seu aquí, doncs durant tot aquells temps el que fa és que aquells diners que estan en aquella compte corrent es belluguen aquí. Puede ocurrir también lo contrario, ¿no? Puede ocurrir que una persona, por ejemplo, imagínate yo, ¿no? Estoy con vosotros, os estoy pagando durante 50 años, pero yo quiero que me entierren en el cementerio de San Fernando de Sevilla. Sí. Al final allí alguien se tendrá que hacer cargo de todo eso, pero yo os está pagando a vosotros. Quiero decir que, no sé, veo... No, però nosaltres quan tu t'enterris, hipotèticament, tu vols anar a Sevilla, nosaltres, escolta, paguem el trasllat i paguem en el tanatori de Sevilla i paguem a l'Ajuntament de Sevilla, que si això és correcte. Jo crec que t'estàs referint al moviment del capital. O sigui, tu tens un capital que s'ha portat i l'empresa, el que entenc jo que ell diu, que clar, no el reinverteix en el territori. En canvi, l'empresa té un altre objectiu social a l'altre lloc, la inverteix en aquell territori. El que passa que, sobre el tema aquest que has dit, el problema és el desconeixement que hi ha de molta gent de tot això, i després la por. Efectivament, tu has esmentat l'exemple, una gent que porti 40 anys cotitzant, ostres, ara què faig? Perquè, clar, li sembla que inclús és possible que li donguin delta, perquè, clar, si ha cotitzat 40 anys, un que és jove, sí, ho té clar, no? Però
I aquí m'imagino que és el problema del màrqueting de poder captar aquests clients, treure'ls la... Això passava al principi de la telefonia. Telefònica, no? Hosti, Telefònica no. Després van començar el primer operador, el segon operador, i anem pel quart operador i ara anem pels locals, no? Suposo que és una qüestió que la gent ho va adquirir. Jo crec que, a més, amb el tema dels enterraments, no sé, és una sensació, hauràs de dir si és cert o no, que és molt de la cosa hereditària familiar, no? Sí, ve de la família. És tradicional, és una tradició. Vull dir que si tota la família ha tingut El allà... meu pare em va apuntar amb una i estic amb aquella perquè el meu pare em va apuntar allà. Exacte. Però això no vol dir que, efectivament... Sí, però potser la gent de la meva generació és... Bueno, no ho sé, potser faran el que han fet els seus pares en comptes de potser canviar. Bueno, s'ha de fer el plus aquest de dir, escolta, si podem invertir aquí en empreses catalanes per mantenir el teixit productiu i la riquesa aquí, que es quedi aquí. Això és la discussió aquesta que teníeu, no? D'intentar cuidar les nostres empreses que donen feina aquí i que permeten, doncs... És que això és un consum que ens estan implantant les grans corporacions, de que diem, escolta'm, pel tema de roba esportiva anem a fer una gran superfície, hi ha una gran marca estrangera que comença a vestir a tothom que fa el tema d'esport i les petites botigues, comerços que estan a les ciutats venent roba esportiva, veus que van tancant les portes. Van tancant les portes. Però tancant les portes perquè els propis consumidors ens anem acostumant a anar comprant aquella empresa a l'esport, perquè és més econòmic, perquè tens més oferta, perquè tens... Però clar, després vas tancant les portes dels comerços i els pobles van quedant buits. Vull dir que és un model... És un fet, ja. És un model de globalització que ens han incorporat, ens han posat en el cap, i escolta'm, això és una cosa que hem de començar a canviar. I a vegades quan dius, escolta, doncs jo... Internet, en aquest cas, també, que també sí, Amazon se quiere convertir en la única empresa del mundo. Sí, Amazon. No sé si en el vostre cas també és un... Sí, hi ha una concentració, hi ha concentració. Penseu que he parlat d'enterrament, vull dir que és un tipus de cobertura que tenim i que sí que el que tu deies, té que haver-hi més informació, perquè aquesta persona que porta tota la vida pagant aquell rebut, petit rebut a la seva vida, no es genera una bossa. El món assegurador, aquells diners no els té guardats per la mama Maria, sinó que aquells diners cada any es borren i els inverteixen, vull dir que no perds una bossa de diners, no es fa una reserva matemàtica. Les pensions a l'estat espanyol. No és el teu pla de jubilació, no és un pla de jubilació, vull dir que això no tens res i tens la mateixa prestació i si tu et canvies avui... Tu pagues per una cosa, no? Per un servei. Tu pagues pel servei, però... El servei que tindràs, Déu, molts anys enllà, Però els diners que tu has pagat, la gent es pensa que aquells diners estan en una bossa guardats i no estan guardats, no estan guardats, estan gastats, estan invertits. I si tu et canvies d'un dia per l'altre, amb la nova asseguradora tens les mateixes cobertures des del primer dia, vull dir que l'antiguitat passa de companyia, no? Aquí hi ha una part que és el tema que dèieu del model, d'aquest model global, aquest model Amazon, que comentaves ara que Amazon als Estats Units ja té clients que té les claus de casa seva i ja entra a casa seva, obre la porta, obre una caixa i en allà li posa coses. Quines coses? Doncs les que t'analitzen per la intel·ligència artificial i diuen, mira, t'estàs quedant sense llet, has estat mirant per Amazon samarretes, el nano va estar mirant pilotes de futbol i t'ho deixa a la caixa. I tu arribes a la tarda o al vespre a casa teva, obres aquella caixa i dius, ostres, això em feia falta. Això també em feia falta. Tu quedes i a l'endemà s'emporten la caixa i et cobren només el que t'has quedat. Vull dir que aquest món global estem fent que hi hagi una concentració econòmica de grans empreses i corporacions que tenen la seva seu no saps a on, vull dir que la deuen tindre per allà pel núvol, on paguen els impostos no se sap, i és una cosa que tenim que començar a trencar. En aquest cas, la segona diferència, una mica també lligant amb el que tu deies, qui cobra o qui no cobra, hi ha empreses, dintre del capitalisme, hi ha empreses mercantils, d'acord?, que són molt honorables i que la gent munta l'empresa perquè vol guanyar uns diners, però després hi ha un model que són les cooperatives, hi ha un model que és l'economia social, i en aquest cas les mútues, nosaltres som una mútua, formem part d'això. I una mútua què és? Una mútua és una empresa que es munta per, en aquest cas, donar servei sanitari i servei d'assegurances d'enterrament, servei d'assegurances d'accidents a les persones que ho contracten, però les mateixes persones són les propietàries de l'empresa.
De manera que una mútua no ha de rendir en el capital, no ha de pagar interessos, no ha de pagar diners en els propietaris, sinó que els hi dona serveis. I és un model que aquí a Catalunya, amb el tema d'assegurances, és un 13% de les pòlisses que es fan, dels assegurats que n'hi ha, un 13% estan amb aquestes mutualitats. L'altra, la resta, són les grans corporacions mercantils. Clar, una corporació mercantil del teu rebut intenta guanyar diners. Vull dir, l'any passat en el món de la salut, doncs, les 4 primeres companyies van guanyar més de 400 milions d'euros. Van guanyar-les. Bueno, que està molt bé, perquè és una empresa mercantil. Però, ostres, si aquests diners que guanya aquesta empresa mercantil, que remunera un capital, ho poguessin fer amb una mutualitat de previsió social, com som nosaltres, i que a Catalunya n'hi ha més de 13, ostres, aquells diners es reinvertirien perquè o li dones més prestació al soci o, escolta, o li baixes el preu de l'assegurança perquè tu no vols guanyar diners, no tens que pagar-li a ningú, no? I clar, això és un altre dels temes que hi ha, no? Vull dir que potser amb una assegurança d'enterrament, com ara que tu deies, potser és més fàcil, no? És a dir, és un servei que t'ho presten, que et prestaran al llarg quan et moris, però potser quan estem parlant d'assegurança de salut costa més. És a dir, jo porto X anys amb una mútua, sigui la que sigui, tinc uns metges de confiança, potser és més difícil canviar en aquest sentit, de costar de dir, i ara m'he de canviar... Perquè parla de mútua d'accidents. Sí, no, però també tenen... També hi ha mútua... He entès només d'accidents. No, hi ha la mútua sanitària. Jo dic que potser és més difícil quan tu portes, m'entens, no ho sé, 10 anys de la teva vida tenint una mútua amb uns metges que llavors dius, ai, ara he de canviar... Potser t'entren els mateixos metges. Moltes vegades, sí. Clar, aviam, mútua, tens raó. Vull dir que a les assegurances de salut qui mana, normalment a l'hora de contractar-ho, són les dones, d'acord? I qui mana... És bo saber-ho! Sí, perquè els homes sempre estem bé, vull dir, no anem mai al metge. Oh, hi ha de tot, No em miris a mi, Bueno, això també t'ho explicaré, però normalment qui té la necessitat de comprar la pòlissa, de fer aquest assegurament, és la dona. Que això no vol dir que els homes estiguin millor. No, diu que no van al metge, que és diferent. L'home, quan és jove, va molt poc al metge. La dona sí que va, perquè va a les revisions ginecològiques, té els nanos, els porta al pediatre, vull dir que sí que utilitza el servei, però l'home normalment no va al metge. Què succeeix? Que tothom hauria d'anar al metge, deixem-ho clar, homes i dones. Fem prevenció, tindria que anar al metge, però normalment és la dona qui va al metge, no? Normalment és la dona. I què ens succeeix? Que quan tu contractes la pòlissa, la contractes per utilitzar-la quan estiguis malalt, no? Vull dir que tu no contractes la pòlissa de salut per no anar-hi al metge, tu la contractes per quan estiguis malalt. Què succeeix amb empreses mercantils o amb empreses que són mutualitats? Resulta que el 80% de la despesa sanitària que faràs a la teva vida ho fas els 5 darrers anys de la teva vida. Els darrers 5 anys és quan tu fas el 80% de la despesa. Per què? Doncs perquè abans et mories als 60, però ara t'ingressen a l'hospital, t'arreglen i tornes a sortir i vas tirant. I clar, la despesa forta la fas quan et fas gran. Què succeeix a Catalunya? Què succeeix a Espanya i què succeeix al món? Doncs hi ha estudis de la Generalitat que t'indica que les empreses mercantils, a partir dels 60 anys d'edat, perdó, dels 65 anys d'edat, perden la meitat dels clients. És a dir que jo em faig hi ha unes piràmides d'edat a les asseguradores i totes més o menys estan en el 30%, els joves, els mitjos i els grans. I a partir dels 65 anys, a les asseguradores mercantils, perd la meitat dels assegurats. Per? Perquè a les empreses mercantils no els interessa tindre'ls, perquè és quan gasten. I què fan? Et pugen el preu, et pugen la quota. Això és una globalització. Invitan a salir. Sí. Una cosa, yo creo que hablando así, a lo mejor hay personas que nos están escuchando y estamos hablando de economía y de cosas que a lo mejor a las personas lo que les interesa es, digamos, por ejemplo, de las prestaciones sanitarias, la calidad de la prestación sanitaria. ¿Son las mutuas en general o Mutuacat en este caso en particular complementos necesarios a la seguridad social? ¿O es el futuro? Es decir, cuando la seguridad social llegue un momento en que a lo mejor uno se tenga que plantear por lo menos no seguir en el régimen de la seguridad como se está ahora. A ver, el tema de las... Y en cuanto a calidad, te lo pregunto más que nada en cuanto a calidad de los médicos, que después me gustaría hacerte otra pregunta. Sí, la qualitat dels metges, com tu deies, qui mana la pòlissa és la dona
que vol un ginecòleg o vol un pediatre. És que és molt real, això, no? Sí, perquè la dona es pot separar del marit, però del ginecòleg rarament el canvia. No. Vull dir que això és així, vull dir que hi mana molt el ginecòleg i mana molt el pediatre. En aquest cas, què succeeix? Com es funciona? Normalment el que hi ha és que hi ha una xarxa de metges, una xarxa d'hospitals. Nosaltres, per exemple, a Mutuacat, tenim una xarxa de 40.000 metges i centres hospitalaris a tot Espanya. Vull dir que, i quan tu mires la pòlissa dius, ostres, tu tens 40.000, aquella altra companyia té 43, l'altra té 38.000, normalment són els mateixos metges. Les clíniques, totes obres concert, vull dir que normalment tens el servei cobert amb el que és la qualitat de nombre de metges i qualitat dels mateixos. Vull dir que aquí sí que no hi ha diferències, no hi ha diferències. L'altre tema que em preguntaves tu, de la qualitat, sí, per exemple, si és necessària, sí. Jo diré que a Catalunya, quan es va muntar Mutuacat, era perquè no hi havia un sistema de seguretat social i quan la gent es posava malalta no podia anar a un hospital i si no s'ho podia pagar. Jo he treballat a l'Aliança durant molts anys i a l'Aliança es va crear perquè era la mutualitat de la gent que tenia restaurants i bars, que quan es posava malalt el cambrer tenia que dormir en una habitació malalt perquè no tenia casa per anar i no hi havia hospital. I van dir, ostres, doncs anem a fer una mútua per poder curar, per poder atendre a les persones. Després es va crear la Seguretat Social. La Seguretat Social dona un servei universal, però que poder hi ha llistes d'espera, que poder no et donen aquelles cobertures addicionals que poder tu dius, ostres, és un plus a el que em pot donar la Seguretat Social, rapidesa amb les proves. El tema de calidad facultativa, sí. Me refería, por ejemplo, en una mutua... lo escuchamos muchas veces, ¿no? Si tú necesitas una atención facultativa, pues a lo mejor, dada la gravedad, uno puede pensar, oye, necesitaría una segunda opinión, me gustaría. A nivel de mutua, uno a persona que sea, por ejemplo, asociado vuestro, ¿podría pedir una segunda opinión si entiende que la atención que estás recibiendo por parte del médico en ese momento no es adecuada o le gustaría tener una segunda opinión? Podría ser, y si es posible, ¿cómo lo tiene que hacer? ¿Allí en la misma mutua con una hoja de reclamación o consulta o cómo podria ser això? Jo explico una mica el tema aquest de la qualitat. Qualitat i l'altre que m'has dit és el tema de segona opinió. Aviam, el tema de la qualitat. Normalment hi ha una manera de pensar a la societat que dius, bueno, per les coses lleugeres anirem a la mútua, no? Que el contracte privat, però si és greu, escolta, la Seguretat Social, que és on fan les inversions i tal, no? I això és una cosa que se sent, s'escolta, la gent ho pensa. Però no és algo que sea un accidente laboral, per exemple, no? Un accidente... No, també els donen cobertura. No, vull dir que la gent normalment diu que quan tens una cosa greu de veritat, al final acabes anant a la Seguretat Social, d'acord? Això és un bulo, o és el que es diu. Però també hem de saber que a Espanya, hi ha una cosa molt curiosa, que a Espanya els funcionaris, tots els professors, els policies, els jutges, estan en un règim de funcionaris i com funcionaris poden escollir si la cobertura li dona la Seguretat Social o li dona una asseguradora. Muface, Mujeju, Isfas. I aquestes persones diuen, quan comença l'any, escolta'm, jo no vull anar a la Seguretat Social, jo vull anar a aquesta asseguradora, que és una asseguradora privada. I quan es fa mal, ell no va a la Seguretat Social, va en aquella asseguradora. I aquella asseguradora es fa càrrec de les malalties d'aquestes persones. I el 90% dels funcionaris a Espanya no estan a la Seguretat Social, estan fora. I això li va bé a l'Estat, perquè l'Estat no paga per duplicat, no paga la quota de la Seguretat Social. Vull dir, així com nosaltres quan contractem una pòlissa privada, tu cotitzes a la Seguretat Social per anar al metge i si vols una pòlissa privada pagues a l'empresa privada, els funcionaris no. Els funcionaris diuen, tu què vols, sanitat privada o sanitat pública? I diu, no, jo la vull privada, al 90%. Molt bé, doncs tu podràs anar a aquests centres i no cotitzen a la Seguretat Social. No cotitzen a la Seguretat Social. Per tant, la qualitat de la medicina privada o pública és molt semblant, perquè si no els funcionaris no estarien equivocats, tots anirien a la Seguretat Social, si realment les coses s'arreglen allà, vull dir que s'arreglen igual. I el tema de la segona opinió mèdica, que és l'altra pregunta que em feies, a les nostres pòlisses sí que hi ha l'opció d'una segona opinió. Por ejemplo, imagínate que una persona es un asociado vuestro y tiene un problema oncológico, un problema grave oncológico, y el hombre no está tranquilo, la persona quiere una segunda opinión y dice, sí, pero es que el mejor oncológico ahora mismo vive en San Sebastián.
¿Cómo se comporta con ese cliente? ¿Cómo es comporta? hi ha ¿Lo mandáis? No. Nosaltres ja tenim un servei, que això normalment les asseguradores de salut ho tenen, que és que per malalties greus, temes coronaris, temes de càncers i tal, el que es fa és que et donen l'informe global del que t'estan tractant, et diuen, m'han dit que tinc que fer-me aquesta intervenció, m'han dit que tinc que fer-me aquest tractament, m'interessaria confirmar-ho amb un altre metge. Y la empresa aquesta el que fa és que es localitza. Que forma parte de ese cuadro de los 40.000 que tú has dicho. Es adicional, es un tema pero adicional. está en San Sebastián y es el mejor. No, a Sant Sebastián, a Estats Units, a Barcelona, que tenim de gent de segona opinió, i el que fem és que fem aquesta consulta de segona opinió mèdica que et confirma el diagnòstic o no, o et diu, escolta, jo això no t'ho aconsello, jo t'aconsellaria un altre tractament. No t'ho fan, t'ho aconsellen, vull dir que fan la valoració, però això normalment a les assegurances de salut, normalment les que volem estar davant, tens que donar aquest servei, i aquests són serveis que són globals a tot el món. Vull dir que... Y al contratar un médico, ¿qué características de la persona tiene en cuenta? La experiencia, los conocimientos, la empatía del médico, el trato del médico con las personas... ¿O todo eso a la hora de contratar secundario? Por ejemplo, aquí en Cataluña le ponéis, digamos, nivel 3 catalán, por ejemplo. Ai, bueno, perdoneu, és que clar. No, aviam, nosaltres no discriminem. Nosaltres no discriminem que es parli català o castellà. El que sí que hem fet és que des del 2015 vam decidir que ens orientàvem a un tipus de client concret i vam retirar la pàgina web en castellà de la nostra empresa. Vull dir, vam dir, escolta, no, vam contractar un servei de normalització lingüística, una filòloga, i vam dir, escolta, nosaltres retirarem el que és la pàgina web en castellà i totes les comunicacions les farem en català. Vam fer aquesta decisió, ens vam incorporar dintre del cens d'entitats de la Generalitat per la promoció de la llengua, vam editar la primera app en un mòbil en català, hem posat una app que la gent pot consultar amb metges des d'un WhatsApp i et donen les categories en català. Vull dir, nosaltres estem treballant amb aquesta línia i per això ens ha donat premis PIMEC, ens ha donat premis Òmnium per la defensa de la llengua en el món empresarial. Vam fer això. Però això no vol dir que nosaltres, la nostra guia de metges, tenim una guia de metges a tota Espanya i els metges parlen català, castellà, anglès, vull dir que aquí nosaltres no ens posem en res. Yo, por desgracia, que soy un enfermo crónico, he tenido que ir a la privada, a la mutuas y a la seguridad social. Y el que no te cura es el idioma, te cura el médico. No, pero el informe, según como venga, a lo mejor dicen si lo mandas a otro sitio, ¿no? Un especialista, por muy malo que sea, no he encontrado ninguno que me pregunte ni me pida el carnet de identidad ni qué lengua Una hablo. curiosidad, oye, Sí, no, ara ja és una mica... Els professionals, per elles, una cosa. és molt important la confiança. I passa també metges A mí de me importa capçalera. la calidad del médico como Estás bien profesional. Ezequiel, Eso sí que me he encontrado. Sí, Pero, d'això. por ejemplo, si el mejor médico que vaya, expertísimo, requerido a conferencias a nivel mundial, A lo y tal, mejor lo ¿por tienes qué que no puede ejercer aquí? Porque a lo mejor, Podrías. no, yo lo he encontrado, en eso sí que me he encontrado, es que si he tenido que ir a vez, porque ni la mutua ni la seguridad social, en una determinada especialidad no están, porque hay un determinado especialista de una enfermedad concreta que es el mejor, y tú quieres que ir al mejor, pues, cash. Això és un... El Marc, deixeu acabar el Marc, No, amb perquè si això no... que dèieu que és molt important la confiança amb el professional que t'atén. Si tu tens un metge de capçalera o vas a una mútua privada, en funció del metge que t'atén tu confiaràs o no confiaràs. Al marge de buscar la teva sortida millor, com dius tu. Clar, si no la trobes en el sistema públic, doncs has d'anar al sistema privat perquè te'n sortir d'això, no? Però esclar, aniràs a on tu et generi confiança. Claro, pero si eso siempre hay un principio para todo. Y si antes de conseguir esa confianza, que es el médico tuyo de cabecera de toda vida, que además te ha tratado a tu padre, a tu familia, te conoce bien, porque incluso a lo mejor te trajo hasta el mundo. Pero si empiezas de nuevo y necesitas, no sé, una segunda opinión y demás, es fácil en una mutua tener una segunda opinión. Sobre todo, por ejemplo, si nos centramos en un accidente laboral, ¿no? Donde sabemos que hay mucha picardía en el tema de accidentes y gente que intenta a lo mejor prolongarlo y que por esta causa a lo mejor pagan justo por pecador el que verdaderamente se ha hecho daño. Además hay una cosa, si me permite, que también me gustaría preguntarte, porque se dice, se cuenta, se rumorea, de que a las consultas estas no pueden entrar acompañantes. ¿Es cierto? ¿O entra solo el paciente? O... A on? En las consultas, por ejemplo, por un accidente laboral que va siendo atendido en la mutua, concretamente en las vuestras. A veure,
Hay una confusión entre mutua, ¿qué es una mutua? Hay las mutuas d'accidents de treball. Les accidents laborals, que són unes altres, la mutua no? comarcal. Que és una mútua d'accidents de treball i ells el que fan és que és una empresa que gestiona les primes que li arriben de les cotitzacions a la Seguretat Social, ho gestionen i quan acaba l'anualitat, si sobren diners, ho torna a l'administració. Vull dir que ells no guanyen. I aquest tipus d'empreses... Cerca de vosotros, ¿no? Mutua comarcal. No. Nosaltres som unes mútues parlant totalment de independents, som mútues que el privades, que fem és que fem assegurances privades de salut en el client que ens ho vulgui contractar. No estem lligats amb les mútues I d'accidents. els amos són els socis. Exacte, no és l'administració. En aquest cas, des de Mutuacat tindríeu la mútua d'assegurança sanitària, de salut, les d'enterrament i les de trànsit, que seria, doncs, no? Com de trànsit? És a dir, deies que... No fem assegurances de no, val, cotxes. perdona, això és el que havia entès. Assegurances d'objectes no fem. Nosaltres fem assegurances a les persones. Vale. A les persones. Però vull dir, en aquest cas... Els no, accidents les laborals, que això deia- sí. Hi ha una cosa que, amb el tema de la qualitat, sí que també hi ha una diferència entre el que són entitats mercantils i mútues. Què passa a una mutualitat? Una mutualitat no vol guanyar diners. Una empresa mercantil sí que vol guanyar diners. Com pots guanyar diners? Pujant el preu en el rebut, vull dir que jo et pujo el preu en el rebut i si tinc una bona marca i faig una bona campanya, doncs tu em contractes una mica més car i aquí guanyo diners. Però com puc guanyar diners també? Apretant el metge, apretant els barems amb els metges. Clar, tu a un metge li dius, escolta'm, dintre de la teva consulta, com està molt concentrat el tema aquest de la salut, com t'estic portant el 30% dels teus clients, ara resulta que et baixo un 20% el preu que et pago per visita. I tu dius, ostres, però com que em baixes un 20%? I si no, no te'ls portaré, no te'ls derivaré a tu, et trec de la guia mèdica i no et portaré aquests clients. I clar, aquí es comença a portar un maltractament en el metge, un maltractament o una negociació, que al final el metge pot dir que no, que són aquests que diuen, escolta, jo ja no treballo per cap mútua, jo ja tinc un nom, i quan tinc un nom, qui vulgui vendre'm a veure, que em pagui en metàl·lic, que em pagui el que a mi em correspon. I després hi ha uns altres que diuen, doncs jo per volum, tinc la meva empresa enfocada al volum, doncs són aquests metges que vas al metge, a vegades us ha passat, que vas al metge, entres en un despatx, no hi ha ningú, sinó que l'infermera et porten allà, estàs esperant i t'entra per una altra porta al metge perquè té dues obertes, perquè clar, si no fa cada hora 10 visites, resulta que no li surten els marges, perquè les asseguradores apreten molt. Clar, una asseguradora que vol guanyar diners apreta molt, però apreta molt fins i tot en dir, escolta'm, la primera visita te la pago a 20, si fas una segona visita en el mateix mes, te la pagaré a 15, i si fas 3 en un mes, la tercera no te la pago. Vull dir que arriben a aquest extrem a l'hora de negociar. Què fa? Això fa que aquesta negociació apreten el sector mèdic, que es queixen, vull dir que es queixen els metges amb raó, i a vegades sí que baixa la qualitat del servei que et dona el metge. Perquè el metge no tindria que preguntar-te de quina mútua vens. Tindria que donar-te el servei. Pero claro, al final... No, pero a veces se dice, se cuenta, se rumorea, se dice, se cuenta y se rumorea de que yo qué sé, de que hay personas que, por ejemplo, sobre todo los que tienen asistencias sanitarias que han requerido una intervención quirúrgica, ¿no? Claro, eso tiene un proceso de recuperación que a lo mejor está cuantificado y a lo mejor empiezan a apretar al médico y hay médicos que incluso llegan a trasladar al paciente, oye, yo ya te veo medio bien, o te doy de alta o me van a tirar de las orejas. Però que això seria una altra cosa, no? Accident de treball. Clar, això estem parlant d'accidents de treball. Sí, clar, és que això... Entonces, claro, este tipo de situaciones que se dan, por eso yo hablaba de la calidad. 50 segons. No, jo diria que és molt diferent en aquest cas quan estem parlant de mútues de laborals, no? En aquest cas una mútua com Mutuacat que no té aquesta, no, que no sigui aquesta pressió potser que deia el Paco de dir, doncs aquest senyor ha de tornar a treballar. En aquest cas tu pagues a la mútua per un servei, per un metge. Aquest metge de la mútua no et donarà d'alta perquè et vagis a treballar, perquè no és el règim general de la Seguretat Social. Entenc que és això, no? No m'equivoco. No, me voy con ellos para No, que no, no! Digue-me, Ivet, 20 segons. 20 segons, va, que hem d'acabar. Ha estat molt bé que ens ho vingués a explicar i està molt bé que empreses catalanes doncs, prestin aquest servei. Tot i així jo crec que també hem de posar molt en valor el sistema de sanitat catalana pública, perquè és un sistema que funciona molt i molt bé i som un país hem d'acabar. Que anem com deien que el dilluns ja hi ha solució, si no hi haurà problemes. Que vagi tot molt bé. Adéu-siau. Adéu.